L'espai entre l'Escola Municipal de Música i l'Auditori quedarà batejat com a Passatge 1 d'octubre en els propers mesos. Així ho ha decidit el resultat del procés participatiu que ha acabat aquest dissabte, amb un 73,62% dels vots favorables a anomenar 1 d'octubre algun espai de la Garriga. D'entre aquests, gairebé un 43% han optat per aquest espai entre l'Escola de Música i l'Auditori. Pel que fa al no, 115 veïns de la Garriga, un 26,38% dels participants, han dit no al canvi de nom. La participació ha estat de 436 persones, poc més d'un 3% del cens electoral. El nivell de vot ha estat baix respecte doncs, altres processos participatius, com són els pressupostos. No? Els pressupostos acostumen a votar unes 1.200 persones, en aquest cas han votat unes 400. Doncs és el que hi ha, sigui com sigui. Nosaltres preguntem a la ciutadania contesta. La proposta guanyadora és una placeta que actualment no té nom, però sí que és força concorreguda i utilitzada per fer-hi balls i activitats, sobretot per festa major. És també un espai simbòlic, ja que va ser el primer lloc on es va votar la Garriga en el referèndum del 2017. Han quedat descartades, per tant, les altres opcions, el pavelló de Can Noguera, el parc de la Sínia, el parc de les Caliues i el parc de Can Terrés. Ara caldrà traslladar la proposta guanyadora a la Comissió del Nomenclàtor, encarregada d'estudiar els canvis i modificacions dels noms de la via pública. A partir d'aquí, que és nomenar aquest carrer que fins ara, o aquest espai que fins ara no tenia nom, nomenar-li Passatge o Octubre o el que s'acabi de considerant, i llavors seria la Comissió del Nomenclàtor la que ens retornaria aquesta proposta per elevar-la al ple. I a partir d'aquí veurem quin és el procés exacte, si és que s'ha de deixar un termini d'exposició pública i fer una segona aprovació definitiva al ple, o bé amb una sola ja n'hi hauria prou. Això ara ho hem de determinar encara jurídicament quin és el procediment. Si es compleixen aquests terminis, la previsió és que el nou nom es pugui aprovar de forma inicial al ple del mes de desembre.